Al carrer de l'Hospital de Gandia es troba un espai on podem viatjar cap al passat, un lloc on es conserva gran part de la història de la nostra comarca. He quedat amb la persona més indicada per fer un recorregut per aquest espai. Per a on, Joan? Doncs estàs en el Museu Arqueològic de Gandia, una institució que a més ocupa un edifici històric molt important de la nostra ciutat, que és l'antic Hospital de Sant Marc. Són 21 anys acostant a la ciutadania les restes més importants de la història, l'arqueologia de la nostra comarca, per a que puguen conèixer de primera mà tot el nostre passat. Ara que parles de conèixer, què et sembla si fem una xicoteta visita per este Museu Arqueològic de Gandia? Perfecte. Doncs ara entrem a la primera sala del museu, la sala de la campana. És l'espai que distribueix les visites entre les diferents exposicions permanents. Tenim també un poc la història del museu i de l'edifici. I ací baix tenim la fossa en la qual es va fondre la campana de l'església de Santa Maria, perquè en aquella època encara no era col·legiata, en temps d'Alfons el Vell. I per aquesta porta podem accedir a l'exposició de la pedra al metall, que és la nostra exposició sobre prehistòria de la Safor. Anem a viatjar cap a la prehistòria. Anem. Doncs ara entrem en la sala del Paleolític, la sala en la que parlem dels primers humans que van habitar en la nostra comarca i també, sobretot, ens centrem en aquells jaciments del Paleolític superior tan importants com la Cova de les Meravelles, la Cova del Parpalló, els animals que van viure en aquella època en la nostra comarca i de les maneres en les que vivien els primers humans, els primers homo sapiens que es van assentar a casa nostra. Podem veure, per exemple, espècies que ara ja s'han extingit. Exacte, espècies com l'ur, que és l'avantpassat dels nostres bous actuals i que els vegem així representats en escala natural, és a dir, tal com eren, i pots imaginar-te la reacció que podrien tindre els primers humans al trobar-se en aquest tipus d'animals a cel obert. Una reacció que també poden tindre els visitants, no? Quan veiem que és impressionant, realment. Poden ara entendre quina era la sensació que podien tindre aquelles persones. I a banda d'esta època, podem trobar altres en el Museu Arqueològic de Gandia? Per això haurem de pujar a la següent exposició. Anem cap a dalt. Anem. Doncs ara entrem en aquesta part, en la part de l'exposició de prehistòria dedicada a l'arribada de les primeres societats productores, és a dir, les primeres societats que van canviar la caça i la recol·lecció per l'agricultura, la ramaderia i altres modes de subsistència. Anem veient com la gent comença a adquirir un gust per l'adornament personal, com les ceràmiques cada vegada van fent-se més estilitzades i fins i tot com apareixen els primers poblats. Enmig de la sala podem trobar el que semblen restes humanes? Sí, justament aquestes dues recreacions, perquè són dues rèpliques d'enterraments originals que es van excavar en piles en el barranc de Beniteixir, ens ajuden a explicar als grups que venen a visitar-nos com va ser aquelles primeres expressions d'aquesta relació amb la mort. I si parlem de la mort, no només trobem aquest tipus de fosses, sinó que en Gandia s'han trobat alguns dels enterraments més singulars de tota la Mediterrània. Per exemple, un enterrament en el qual es va identificar un dofí sencer soterrat junt amb la persona que havien deixat en aquella fossa. És un dofí que va aparèixer en un dels enterraments del Lidl, on avui en dia està el Lidl, i per exemple també es van trobar altres elements tan interessants com esta costella de balena. Per exemple, també en la resta de vitrines podem veure les primeres mostres de com es va desenvolupar la metal·lúrgia a la nostra comarca, o fins i tot com van començar a sorgir les desigualtats, les primeres desigualtats que al final acaben per generar noves societats, nous tipus d'organització, com són el món ibèric, que al final també el tenim en una altra exposició permanent en el nostre museu, que si vols ara ens acostem i t'ensenyem. Anem cap allà. Anem. Ara entrem al que seria l'antiga sala de dones de l'Hospital Medieval de Sant Marc,
en el qual hem muntat l'exposició permanent dels treballs sobre els treballs i els dies, és a dir, una exposició sobre com avançava al llarg de l'any el cicle de totes les persones que treballaven en el camp. És un sistema de vida que no es va acabar en l'època antiga ni en l'època medieval, sinó que pràcticament ha arribat fins fa 150 anys, quan amb la revolució industrial es canvia molt el sistema de vida i la manera de viure. Civilitzacions del món antic, però podem trobar altres civilitzacions en este museu arqueològic? Sí, ja l'última exposició permanent que tenim és una exposició sobre el món islàmic, que en realitat el món islàmic enterra les seues arrels en el món antic. Una sala que, a pesar d'unes dimensions un poquet més reduïdes, conserva una herència increïble de peces que marquen el nostre passat islàmic, un passat islàmic que es va desenvolupar pràcticament al llarg de 1.000 anys d'herència cultural, de tradicions, gastronòmica. La societat islàmica, primer la societat andalusina i després la societat mudèjar, ja convivint amb el món cristià, van poder desenvolupar a la nostra comarca, a la Vall de Bairén. No eren llavors la Safor, sinó que era la Vall de Bairén. El Museu Arqueològic de Gandia conserva gran part del nostre llegat, però també ens queda molt per mostrar encara. El nostre objectiu és el de portar un nou museu a la ciutat, el Museu de la Vila de Gandia. Si totes les persones que visiten la ciutat podrien conèixer totes aquestes col·leccions medievals i modernes que estem restaurant ara mateix per a tota la ciutadania.